meu primer record és aquest nerviosisme de pujar a un poble que fins ara pues, no havíem pujat mai, que n'hi havia molta història, moltes historietes dins de la banda, i veure la responsabilitat de dir, ostres, pertanyem a una banda de música i pugem a un poble a tocar a festes. Los primeros recuerdos que yo tengo de la banda de Cuartell, pues es con mis padres en Los Cabezudos, es con mi tío Javier, yendo a los conciertos de la banda el día 5, La Retreta, Los Pasacalles, desde muy pequeño. Però pel músic pujar a Molina era esperar tot l'any que vinguera les peces de pujar a Molina. Jo crec que podrem dir que és com un premi. És com un premi d'estar assajant tot l'any, a més està a Santa Cecília, està a tocar per el carrer, però jo ho veig com un premi. De fet, sempre s'ha dit, o te portes bé o no puges a Molina, no? Recuerdo con ilusión que todos los jóvenes estábamos esperando la llegada de la banda, porque eso era tanto como decir que empezaban las fiestas de nuestro pueblo. Jo diria que és algo que ens dona identitat com a poble, com a banda. És algo que només fa la banda de Cuartell, de totes les bandes que n'hi ha en la comunitat valenciana, sols ho fem nosaltres. El origen de que la banda de Cuartell suba a Molina, pues bueno, parece ser que ya en 1924 fue la primera vez que la banda de Cuartell viene a Molina a las fiestas. Sabem que pujar en el 1924 que s'hospedaven en una casa particular, el qual vol dir que no anaven a ser molts. No sé, el motiu és que no podem saber, seria molt bonic saber per què, perquè és que si te poses a pensar, bueno, de Cuartell a Molina, per què tenia que pujar uns músics? Com farien el trajecte de Montreal a Molina? Parece ser que la piedra angular de todo esto fue Miguel Abriaz Cantó. De Cuartell a Sagunto en autobús. L'autobús no tenia maletero, tota la vaca. I les maletes eren d'aquella manera, tota la vaca. Aplegàvem a Sagunto, tot per avall. En l'estació havia que facturar-ho, entonces se facturaven tots els equipatges, s'havien de facturar. Havia que facturar-ho, havia que comprar els bitllets, pujar en el tren, que era el correu, que feia el trajecte de València a Saragossa, i per amunt. Paraven tots els apeaderos en totes les estacions. Aplegàrem a Montreal, a les 4 o 4 i mitja aplegàrem a Montreal. Baixar-ho tot. Pujar-ho en un autobús que si eren 40 músics, n'hi cabien 30. Els demés anaven tots assentats en el passillo i als braços conforme podíem. Paràvem navegar. En el trajecte de Montreal a Molina, l'autobús parava una vegada. Els músics baixaven a descansar i l'autobús també. Per exemple, jo recordo haver passat per dins de Terol, per dins, i tots els pobles que n'hi ha a 234 en tercera autovia. Vull dir que era un trajecte llarg. I clar, doncs, se prestava, doncs, anàvem allí en l'autobús fent-se les bromes, fent no sé què. Era molt pesat, però com era una alegria tan gran, anar a Molina, els músics esperaven, tot l'any esperaven pujar a Molina, perquè era una setmana de placer, era una setmana molt bonica, perquè era una setmana on tots els músics eren companyeros i passaven moltes hores junts. O sigui, això feia oblidar el viatge, perquè el viatge es va tirar-se per terra. Que damunt de tots els trastos que pujàvem havia que pujar tot el que feia falta.
para una cuina. Venía con sus sartenes, sus paellas, sus ollas, venían 3 señores para hacer la comida para todos. Y entonces se cocinaban, hacían el desayuno y cocinaban la comida y la cena. Ellos lo hacían. Defenia una broma, encara que la gent no l'entén, nosaltres l'entenem perquè ens la contaven. Agarreu un quilo d'arròs. El quilo d'arròs era perquè tenien que dur arròs per poder fer algun dinar al menjar en Molina, perquè això ho feia tot, el que ara ens ho donen en un bar o un restaurant, entonces ho feien els mateixos músics. Esperaves Molina com s'esperares a Déu, quasi. Passava molt de temps de Molina a Molina, també eren més jovenets, també és de veres. I una vegada allí se ho passaven de meravella perquè deixàvem de ser xiquets, en el nostre cas, que teníem 11 anyets, així, a ser majors, a no estar vigilats per els pares, al poder anar al ball al casino, que entonces tots els anys se feien en el casino els balls, tots els dies, a poder tindre amiguetes que xerraren elles diferents a les que tenies així, a estar en les penyes de gent més major, era un altre ambient. Y además me acuerdo que al principio, cuando yo era pequeña, a mí me parecían muy mayores, de hecho eran mayores. Los músicos que venían eran mayores, gente que se veía que venían de trabajar con las manos curtidas, no venían chavalines jóvenes. Però per a la gent major, a més de que havien creat moltes amistats en Molina, que era bonic tornar a veure'ls tots els anys, a més era un escape a la faena que tenien així. Entonces agarrava amb més carinyo i amb més il·lusió encara, perquè la majoria de gent entonces anava a l'horta a treballar i anava a fer faenes normalment pesades, no? I entonces l'anar-se'n a Molina a vestir-se de guapo els 6 dies i estar allí passant-se-ho bé i estar fent-se cervesetes i estar guanyant un jornal que guanyaven a lo millor igual o més que així, per esta gent major de la banda era una meravella, era una glòria. Era una setmana de vacacions, una setmana en la que, per què no dir-ho, així no eixíem de vacacions entonces. Entonces pujant a Molina era una setmana amb tots els músics, en els grupos, cada un el seu grupo, pues ho passàvem de meravella. De vespre, així, en la granja, després de tocar, inclús quan no n'hi havia acte, d'estar amb els amics, amb més gent de la banda, amb gent de Molina, tots els amics i amigues que tenim allí. Jo diria que un dels records que més aprecio és la germanor, el bon rotllo que se veu entre tots, d'igual majors, més menuts. I recorde a gent, pues, gent gran, gent com el tio Paco Salt, com el tio Paco en la trompeta, el tio Valiente del trombó, el tio Eduardo Marco, que era el que ens despertava tots els matins a les despertades, allí no fallava ningú. A Marco se li pot recordar, i el recordarà molta gent més jove, perquè era el despertador que teníem en la banda. El despertador hasta el punt que anava a despertar-te i te tirava del llit avall, vamos, era un gamberro, perquè sempre ha sigut un gamberro. Si no te despertaves, ell agarrava el puro i te tirava fum allí al llit i no fallava ningú. I convisquérem en aquestes persones, gent històrica de la banda de Quartell, que pues, tenien la seva edat, però que ens inculcaren uns valors i uns principis en Molina. Els músics se passaven el dia, quan no se tocava, se passaven pipa, s'ajuntaven els grupos, s'ajuntaven a la porta d'un bar o en fora i a parlar. Però sobretot el que jo me recorde molt és que t'assentaves en gent major, parlant del tio Paco Salt i altres que eren els músics més majors que jo recorde, però s'assentaven junts a fer-se una cerveseta, a fer-se el que fora. Passes molt bons ratos allí parlant en gent major, la relació que se fa en gent de totes les edats. És molt bonic, parles en gent de la nostra edat, parles en gent més jove, que al llarg dels anys ja s'han anat coneguent, i parles en gent molt major, que se recorden de tu, que tenen il·lusió per veure't, que pregunten per com te va la vida, com te va la família. I això alegra, te sents molt valorat allí. Nosaltres coneixem a tota la gent de la nostra edat,
I la gent més major, perquè també anàvem a tocar, i la gent més major mos convollava i mos coneixia. La gent jove agarràvem els instruments i s'anàvem a tocar per ahí, per les penyes, quan mos avelia. O sigui que molt bé, s'ho passaven de meravella. Que era la part xula, no?, de tocar xaranguetes y anar divertint-se en companyia dels penyeros, que per això han fet tantes amistats també, en Molina. Sí, la verdad que con la gente, sobre todo mayor, hablamos ya de entre 60 y 80 años, hay gente que tiene muchísima relación con gente de cuartel. Es más que bueno, pues me preguntan siempre si van a venir la banda de cuartel. Yo creo que hay una parte de Molina que quiere que venga la banda de Cuartell precisamente por la amistad. Mi padre tenía amigos en la banda de Cuartell, mi tío Javier tenía amigos en la banda de Cuartell, yo los tengo también. Mis hijos ya conocen gente, mis hijos conocen a los hijos de mis amigos. Entonces, al final de esto se va pasando de padres a hijos y esas amistades se van conservando. Y yo estuve unos años sin venir. Y cuando volví, uno de los componentes de la banda, que ese año ya no tocaba porque era muy mayor, y no tocaba, pero venía con la banda. Entonces me dijo, hombre, hace mucho que no te he visto, hace mucho que no te veo y tal. Ya le expliqué un poco por qué no había venido a la banda. Digo, ¿pero cómo se acuerda? Dice, hombre, pues sí, me acuerdo de todos, de veros a todos, claro, lo que te decía, de veros a todos alrededor. Y me preguntó si yo no tenía interés en tocar en una banda. Y que yo entonces tenía 25 años, le dije que sí, pero que claro, que yo ya era muy mayor y que no me lo planteaba. Y me dice el hombre, dice, sí, te lo puedes plantear. Era una cosa molt especial. Era pues, una setmana que tu eres jovenet, una setmana que estaves lluny de casa, que te tenies d'organitzar la roba, tant la roba de músic com la roba de paisà, els papers, de passacarrers, processons, l'instrument que estiguera sempre bé, en bones condicions. I és una responsabilitat que se tenia i algo molt especial, esperar el moment de Molina. L'acollida que tens tu com a persona i com a banda quan arribes allí és super especial, te sents super acollit. El moment en què estàs tocant, tu estàs tocant en serietat, però una vegada s'acaba te juntes en el grup en el que millor te dus o en tots en general, perquè la majoria de vegades anem tots junts i vas al bar i coneixes també a gent de Molina que ja t'han presentat fa molts anys i que al final també acabes fent amistat en ells. El primer que vaig pujar a Molina, jo vull dir que me vaig quedar sense banda el primer dia, perquè vaig veure com les relacions entre els músics i la gent de Molina era familiar, era d'eixir de festes tantes, de ser tots units, i em va sorprendre molt veure dos pobles tan agermanats en aquest aspecte, sobretot musical. Fer-te el vermut, jo crec que hauria de ser més obligat que un acte, fer-te el vermut, descansar un poc, o fins quedar-te en el bar de xarrera amb els teus amics, els músics. La localidad de Molina de Aragón inicia hoy sus ferias y fiestas en honor al Santísimo Cristo de las Victorias. El Ayuntamiento, junto con la Comisión de Fiestas, han preparado para estos días una programación con actos muy variados, en la que no puede faltar la participación de la banda de Cuartell, que desde esta misma mañana, con el primer pasacalle de Gigantes y Cabezudos, acompañará a los molineses y molinesas durante estas esperadas fiestas. L'acte que jo més disfrute de tots els que fem a Molina tots els anys, jo diria que és el primer acte que fem. O sigui, el primer passacarrer en el que tu arribes, així, te canvies i vas corrent a tocar, el primer passacarrer que toquem sempre parats en la plaça. El primer passacarrer de dir, ja estem així, ja comença. Esa presentación de la banda Unión Musical de Cuartell en el rinconcito que hay al lado de la Plaza Mayor, y esa primera pieza que tocan allí, a mí concretamente, eso era como el comienzo de las fiestas y eso despertaba en nosotros
un sentimiento, pero cuando digo sentimiento, sentimiento en sentido amplio. Sentimiento, percepciones, afecto, levantamiento de pelos de punta de los brazos. Ese es mi sentimiento, es el que yo puedo transmitir, o sea, y el que sé que tenía mucha gente. La banda era un pilar important, en les festes de Molina la banda era un pilar molt important. Els actes, mira, els actes de Molina no variaven. Tots els dies diana, a les 12 passacalle, després de vesprà n'hi havia dos vespraves, una que feien una novella i una altra que feien una xarlotà. La banda anava a l'Ajuntament, replegava a les festeres, a l'alcalde de companyia, i per el carrer de les Tendes, i després al Parell de los Arbres, a la plaça de Bous. Como anécdota puedo decir que hay personas que te decían, mira, a mí la novillada me da igual. Yo subo a la novillada por escuchar a la banda de cuartel. Y se llenaba. ¿Por qué se llenaba? Porque iba la banda y tocaba su paso doble en su casa y la gente lo pasaba bien. Les festes de Molina tampoc han canviat molt, però fèiem de matí la diana, a primera hora del matí, després fèiem el passacalle, el passacarrer de sempre a les 12, paraets allí en la plaça i després la parada de rigor en casa del general Abriat. Abans les dianes eren a les 9 del matí, ara s'han canviat a les 8, i tu t'encontraves que t'alçaves a les 9 del matí per tocar-la a despertar i estava ple de gent, de totes les edats. Gent jove, gent major, que venia a escoltar les dianes, a guiar-te per on havies d'anar a tocar. La gent jove, evidentment, a continuar la festa de la nit anterior. I ara sí que és de veres que les dianes les fem pràcticament sols, la banda, i sí que respectem que cada dia la fem per un barri del poble. Lo primero que se me viene a la cabeza es oírlos desde la cama, en la diana, por la mañana, tocando el toreador de Carmen a toda pastilla por la calle de arriba, porque había una calle que pasaba por debajo de mi casa y otra por arriba. Entonces los oía, se perdían, y yo sabía que los iba a volver a escuchar, y ahí era muy pequeña. El que sí que n'hi havia que canviàvem és que totes les nits fèiem ball, que diuen ells. O sigui, a la plaça tocàvem cançonetes i tal i qual, i la gent ballava en el que tocàvem la banda. Sha-la-la-la-la, oh, oh, oh. Sha-la-la-la-la, oh, oh, oh. Sha-la-la-la-la, oh, oh, oh. Sha-la-la-la-la, oh, oh, oh. Todo lo que bailábamos se bailaba con la música de ellos. Entonces era muy típico que en la Plaza Mayor, si no toda la banda, pero una parte importante de la banda, en la parte de arriba, en lo que se llama la horma, en la puerta del ayuntamiento, ahí por la tarde, entre las 8 y las 10 de la noche, había un baile, lo que se llamaba baile popular a cargo de la banda de cuartel. Digamos que era el elemento en el cual todos los jóvenes participábamos y dábamos nuestros primeros pasos en los bailes. Entre fuegos y fuegos artificiales en la Plaza de España era el único baile que teníamos, la única forma que teníamos de relacionarnos con otras personas. I allí s'omplia la plaça de gent, dels bous de foc. Mos feien córrer hasta músics, perquè pujaven per la pujadeta esta i mos feien amagar-se. I no res, ja t'he dit, totes les nits érem hasta les 12:30 per ahí de la nit, n'hi havia ball. Perquè a les 12 començava en el casino, n'hi havia sempre una orquestra, i a les 12 començava el ball. Pero allí se pagaba, en la plaza no. Y después nos íbamos al casino, que se bailaba fuera del vallado de casino, que le llamábamos el piejillo. Tenien molta consideració els músics. Els músics ens donaven un talón, un pase perquè al ball pogueren entrar de balls. Y me gustaba la retreta, cuando ya se acaba la fiesta. Ya bueno, la retreta la recuerdo
como algo impactante, la retreta del último día. Porque además las retretas se tocaban unas canciones específicas que ahora no son. Se tocaban unas canciones específicas que sabías que las tocaban en la retreta. Y con esa retreta, ya aparte de la pena de que se acababan las fiestas y todo esto, está la pena de la despedida de la banda. Porque no queríamos que se fueran. Y se juntaba toda la gente y hacíamos muchos puentes para que no se fueran. El que tocava el bombo se desviava, anda, que tu querían caminar, no hi havia manera de caminar. I eren no res, era 300 metres, però durava 3 hores i disfrutàvem molt. I quan s'acabava la retreta, pues agafàvem l'autobús i ja se'n baixàvem. Era una cosa mutua, como si, a ver, nosotros nos queríamos hacer la ilusión de que es que a los músicos tampoco les apetecía irse. Y hasta que ya los despedíamos pues prácticamente en el autobús. Ya se iban en el autobús. Y entonces Molina ya se quedaba desolado. El acto más significativo para mí de la banda es el concierto. El concierto de la banda es uno de los actos más importantes que se celebran y se han celebrado en la fiesta de Molina. I el concert sempre ha tingut una càrrega de responsabilitat. I normalment en Molina s'han fet molt bons concerts, molts, moltíssim. El concierto antes se hacía en el Casino de la Amistad. En el casino, en la terraza, se hacía. El concert es feia el casino per una raó. Una perquè... Sobretot perquè cabia la banda allí. Perquè allí la banda, ja t'he dit que érem 19 o 20, inclús el primer any o el segon any que hi hagué una tronada tremenda i no poguérem tocar en el casino i tocarem dins, en el saló que n'hi ha, imagina't allò, un entaulat, cabíem la banda, o sigui que és que érem superxicotet. I entonces es feia allí. La gent mos rodava tota, la banda estava al mig, centrat, i allí fem els concerts tots els anys, molt bé. A més, una audició prou bona, la gent respectava al 100%, igual que passa ara, suponc. Que el casino s'omplia a tope de gent de Molina i sempre ha sigut un èxit el concert de Molina, suponc. Entonces era un èxit i ara també. Y hay otro momento siempre emotivo, que es cuando al final del concierto se toca el himno molinés, se toca el himno valenciano y como unión de todos nosotros el himno de España. Parece ser que el origen del himno de Molina fue un encargo del alcalde, de Antonio López Polo, a Segundo Pastor. Segundo Pastor, nacido en Bodea de la Sierra, y fue el maestro Torregrosa el que lo musicalizó para la banda. Entonces él hizo toda la orquestación y en el año 85 la entregó a Antonio López Polo. Ese año se estrenó en Molina, se estrenó en San Francisco, se estrenó con la banda de Cuartell, dirigida por el maestro Torregrosa, y un coro de molineses y de molinesas. Y efectivamente, pues eso fue un acto emotivo, bonito, en el cual pues todos pudimos, con el sentimiento propio de sentirse molines, cantar el himno y escucharlo por primera vez. El concert d'enguany va ser espectacular, la gent espectacular, tant la banda com la gent del poble mirant-nos. O sigui, va ser un any molt, molt, molt bonic. Me pareix que és el primer concert que he sentit com a espectador en Molina este any. I pel meu concepte se toca molt bé. I estic emocionat de pensar lo bé que se toca. El girar-me com a director i veure la sala de l'església, no?, de San Francisco plena hasta de gom a gom, que darrere la gent estava dreta, que no cabien ni drets al final, va ser, com volen dir, mare meua, que impressionant. La banda, sempre en tots els concerts, sempre dic que jo tinc la sort de tindre un bandon, que és la banda de Cuartell, però jo crec que allí se creix, perquè farem un concert espectacular allí, molt bo, molt bona sonoritat, unes obres molt potents i el públic es queda allí, jo crec que emocionat.
i nosaltres més. I jo com a director que vingui després a tanta gent a felicitar-me, doncs és un orgull, clar, com a director de la banda. Sempre ressaltes dos dates senyalades en un any, en l'any musical. És la festa de Santa Cecília, que és una cosa sagrada. Santa Cecília pel músic, doncs tots sabem que el concert és molt potent, entren nous músics a la banda, és una il·lusió, i aquesta data sempre la tenim senyalada. I l'altra data i l'altre acte, sobretot acte, perquè la data sol variar un poc, depèn del dia que caiga, l'altre acte sagrat pel músic és el concert de Molina. El concert de Molina és una cosa que el músic toca en una il·lusió extra, en una força extra, que encara que no pugues pujar per lo que siga, per la qüestió que siga, no pugues pujar a Molina durant tots els dies que puja la banda, intentes que el dia del concert estar allí, pujar a posta al concert. Dona igual que sigues una persona adulta, una persona jove, una persona mitjana dins de la banda, que crec que tots tenim que esforçar-se per que no s'acabi algo que a tots ens fa moltíssima il·lusió. Dios quiera que estos 100 años que estamos ahora conmemorando sean el principio de una relación que perdure en los tiempos. És una cosa molt especial per al músic. Per al músic. Estan esperant a la setmana de Molina. Com hem vist, fem 100 anys pujant de Molina. I no veus que la cosa se vaig acabar. Està amb molta força, molta il·lusió per part de tots els costats implicats. Personalment tinc molts records. He estat unit a Molina per diverses circumstàncies i jo només tinc paraules d'agraïment. La paraula que primer ve a la ment és germanor. Germanor perquè al final és el que hem aconseguit. Són 100 anys pujant al mateix lloc. Jo, per mi, és amistat. Per mi. Puede venir otra banda, está muy bien. Yo creo que venga la banda de Cuartell, porque ahí están mis amigos. Yo creo que merece la pena seguir con la tradición, merece la pena seguir con esta amistad. Els anys que he pujat a Molina ha sigut sempre jo molt feliç. Ha estat molt a gust sempre en Molina, jo. Molt a gust.
Aitana, tens alguna cosa que... Això també ens hem mullat, tot ho aneu a... Això ja... Calleu. Ja...